Bé, el sorteig extraordinari de Nadal de la Loteria Nacional que s'ha fet al Teatre Real de Madrid ha repartit avui 2.380 milions d'euros en premis. Els agraciats amb la grossa rebran 4 milions d'euros a la sèrie. Són 400.000 euros al dècim. En total, la grossa reparteix 68 milions d'euros. Una grossa que s'ha fet esperar i s'ha fet esperar molt. Anem a veure el resum del que ha donat el matí. A les 12:35 ha sortit aquest número, el 3.347, que ha estat, a més, molt repartit per tota la geografia espanyola i ha esquitat també les Illes Balears. On? Idò, a Palma, a la barriada d'Escamp Rodó, a una administració de Serenal de Llucmajor. També ha anat cap a Inca, a l'administració del carrer de Francesc de Borja Moll. També a Camp Picafort, a un estanc, i a Cala Rajada. Ha estat aquí, a un bar. Pel que fa al segon premi, el número agraciat ha estat aquest, el 21.015. El segon premi s'ha cantat a les 9:30. Són 1.250.000 euros a la sèrie, 125.000 euros per dècim. Aquest segon s'ha venut a l'administració número 1 de Castellbisbal, a Barcelona, també a Almansa, Albacete, a Albacete Ciutat i a Pedreguer, a Alacant. Pel que fa al tercer premi, ha estat el darrer en sortir, a més. 500.000 euros a la sèrie. Són 50.000 euros si teniu un dècim d'aquest número. Ha estat el 4.211, que també ha tocat a Mallorca. Ha estat precisament a Sa Coma, al municipi de Sant Llorenç d'Escarrassà, on tanta falta fa després del que va passar el mes d'octubre. Pel que fa als premis, els dos quarts premis són a 200.000 euros la sèrie, és a dir, són 20.000 euros per dècim. A les 11:43 s'ha cantat el 67.000, aquí el veiem, 774. Ha estat, són dos dècims d'aquest número, que s'han venut a Palma, ha estat una a l'estanc de la barriada del Rafal Vell, i dos números que s'han despatxat, a més, per màquina. En aquest estanc també s'ha venut un dècim d'un cinquè premi. També a Santa Eulària del Riu, a la colònia de Sant Jordi, l'altre quart premi ha estat pel número 42.206, que ha estat venut íntegrament a la província basca d'Àraba. Bé, aquests són els premis més importants. Tot d'una repassarem els cinquers premis que també han tocat a Palma, a Cala Millor i a Eivissa Vila. Però abans anem en directe a un dels llocs on la sort ha fet molt content algun que va comprar el 3.347, la grossa, a la terminal automàtica d'una administració d'Escamp Rodó. Ha estat el carrer Felip II. Allà hi ha la nostra companya Maria José García. Maria José, endavant. Sí, contents aquí al Camp Rodó de Palma, la sort ha arribat de ple en la venda d'un dècim d'aquest 3.347 en aquest punt de venda mixt. Ha tocat un grup de 9 afortunats, 9 tècnics del 061. Tenim aquí en Xisco. Xisco, contents, qui va ser encarregat de comprar aquest dècim? Bueno, un compañero y yo vinimos aquí y compramos el décimo justo aquí. A mí no me gustaba mucho el número, pero el compañero decía, no, ese que es feo seguro que va bien. Y la verdad que estamos que no lo creemos. La sensació d'haver guanyat avui, quina és? Increïble, increïble, un subidón. Mira com estamos todos, eufóricos y con ganas de ir al banco a cobrar. Ja sabeu amb què gastareu aquest dos bes? Uf, en muchas cosas, no sé, ahora mismo. Un cotxe, un cotxe, lo que sigui. Quantes toca cada un, ho sabeu? Ja hem fet el càlcul, sí. Més o manco, 35.000 euros, més o manco. I dona, ara van a tots. I a Palma ha arribat també la sort en forma d'un quart i un cinquè premi, tots ells a través d'un terminal del Rafal Nou del carrer de Mare de Déu de Montserrat. Allà s'ha venut un premi, un quart premi, el 67.774, dos dècims d'aquest quart premi, 67.774 i un dècim del cinquè premi, el 29.031. Això passa al carrer Felip II, a la barriada d'Escamp Rodó, a Palma, i també a Inca se n'han enduit un pessic de la grossa que ha repartit un punt de venda de la barriada de Crist Rei. Marina Heredero, contents? Com està l'ambient per allà? Bon dia. Tenís que bajaran, després echaré la bronca.
I doncs ja ho veus, aquí no ha aturat de sonar el telèfon, d'entrar gent per donar l'enhorabona perquè Anna Catalina Vallespí ha donat el primer premi de la grossa de Nadal. En aquest punt de venda, el passat mes d'agost, ja es va repartir el primer premi de la Loteria Nacional dels dijous. En aquella ocasió varen ser 30.000 euros, però avui n'acaba de repartir 400.000. El 3.347 s'ha venut per màquina i, a falta de confirmació oficial, sembla ser que ha estat un únic dècim. Abastament, però, perquè Anna Catalina estigui contenta d'haver fet feliç algú amb el primer premi de la grossa. Vinga, feliç Nadal. Adiós. Nadal és el primer pic, espero que tots no en repetir. I varen donar un quint ara fa 2 anys i altres premis, doncs sí, les han donat de la loteria de dijous, el primer premi, però com a Nadal i com a 400.000, el primer pic. Anem ara en directe a Eivissa, en concret a Santa Eulària del Riu. La nostra companya és Clàudia Roig. Clàudia, endavant. I doncs sí, aquest any la sort ha passat de llarg a Formentera i bueno, l'any passat sí que molts de formenterers es van poder beneficiar d'aquell 5è premi que va tocar aquí a Formentera i que repartia la parròquia de Sant Francesc. Aquest any la sort no ha estat la mateixa, així que haurem de continuar dient allò de que l'important és que hi hagi salut i tornar-ho a provar amb el sorteig del Niño. Quin premi, que el va vendre a la parròquia, me l'havia comprat en altres, però el va distribuir a la parròquia. Tengo 6 décimos. ¿De momento ha tocado algo? No los he revisado. No los miro, hasta el día 6 o 7, no, es costumbre. I anem ara a Santa Eulària del Riu, s'han repartit 200.000 euros, una sèrie del quart premi del número 67.774. Sílvia Major, la nostra companya que està a l'administració de loteria número 1 de Santa Eulària. Sílvia, endavant, compte'ns. Així és, molta tranquil·litat aquí a Santa Eulària del Riu. S'han repartit 200.000 euros, una sèrie completa, 10 dècims d'aquests 67.774, aquí on ens trobem a l'administració número 1 del carrer Marià Riquer Wallis. Dic que el responsable d'aquesta administració, en David Muñoz, ens ha comentat que només fa 6 mesos que la porta, que mai havia repartit abans un premi de Nadal i que creu que aquest número, el 67.774, ha estat molt repartit entre els veïns i algun turista. Això sí, cap d'ells s'ha acostat encara a disfrutar-lo, a brindar. Només hi ha hagut un brindis, això sí, quan s'han assabentat d'aquesta bona notícia, i és que han pogut repartir 200.000 euros. Sorteig de Nadal que faig, i mira, ens ha tocat un quart premi, així que molt content. Hem repartit 200.000 euros, hem repartit 10 dècims a 20.000 euros cada un, i crec que ha estat bastant repartit perquè s'ha venut per suelto, i pot ser que s'hagin endut aquí del poble algun, o també gent que ve de vacances. Bé, i l'alegria de la grossa també ha arribat, serà el de Llucmajor. Manel Ferrera, bon dia, has estat tu amb la gent agraciada i també amb les loteres, no? Sí, què tal tots? I de veus el número, 3.347, i la botella de cava que es buida. Aquí han celebrat els guanyadors, s'han venut 2 dècims, 800.000 euros en total. No han comparegut, no ha passat com ens contaven a Maria José García en mig de Palma, però sí que hi ha guanyadors, que són les dues propietaris d'aquesta administració, la Toni i la Pepi. Però sou guanyadores, no? Sí, sí, tal qual. Sí, mucho. Aunque no nos haya tocado a nosotros, estamos igual de contentas. Más que el año pasado, que fue un quinto, ¿no? Sí, claro que sí, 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 muchísimo. Estamos aquí para eso, para repartir suerte. Eso es. Comentáis que no se sabe quién es porque puede haber sido... Sí, alguien de afuera, alguien que ha venido de vacaciones, es que, claro, es una cosa que es imposible saberla.
Sí. ¿Y ahora qué esperáis? Que esto para un negocio como el vuestro, que tiene décadas, porque es papelería de sastre, lleva muchísimo. Más de 60 años. Sí, sí. O sea que... ¿Y esto puede ser un repunte? Claro sí. Que sí. Ojalá. Sí. Sí. Pues enhorabuena por la parte que os toca y a seguir. Ya les heu vistes. Sempre la gent que va en loteria comenta que quan entreguen un premi són tan afortunades com qui li ha tocat. Además, este año hemos tenido mucha suerte porque hemos dado 5 de Bonoloto, de Primitiva y de todo. Y cada semana hemos tenido algo. Y la gente estaba siempre, todos los días, diciendo que íbamos a dar el gordo. Y es verdad, ¿eh? No es mentira. Bé, a Eivissa Vila també han arribat pessigades de la Loteria de Nadal, i anem en directe, i allà anem a Clàudia Roig. Hola, Clàudia, de quants doblers estan parlant? Bon dia, Ido. És un cinquè premi al 2.308 que ha caigut a Eivissa Ciutat. 6.000 euros al dècim. El que passa és que no sabem encara quants dècims s'han venut perquè s'ha fet per terminal. En 2 punts de venda, un ha estat al carrer Isidor Macavich i l'altre aquí, a la Marina, a l'administració número 2 de loteries. Dóna la circumstància que també en aquesta administració de loteries s'han repartit 108.000 euros de pedrea del primer premi. Una administració de loteria que ha repartit molts premis en els darrers anys. De fet, molts cinquers premis, però també algun primer premi. Que sí que a primer vista també tenim la terminació del primer premi, que són les dues últimes xifres acabades en 47, i tenim 90 sèries, i serien uns 108.000 euros també de premi, repartit en les 90 sèries. La sort ha passat de llarg per Menorca, que no ha venut cap dels premis grossos d'enguany. Clara Lorduy, bon dia. Com s'ha viscut la jornada per allà? Contes? Bon dia, Ido. La jornada s'ha viscut amb esperança, com no podia ser d'una altra manera. Els menorquins havien invertit 42 euros de mitjana en aquest sorteig de Nadal. Els nens de Sant Ildefons s'han escoltat des dels bars, des de les ràdios del cotxe, però finalment no hi ha hagut sort amb els premis grans. En tot cas, el número de la grossa servirà per repartir les tradicionals paneres de Nadal, que també esperaven el dia d'avui per conèixer qui serà l'afortunat que se les emportarà cap a casa. Aquí, de moment, es brinda per tenir salut. De momento no estamos comiendo ni churros, que está la chulería por detrás, fíjate. De momento nada. Pero bueno, esperanza y ilusión también. No, tenemos una cesta de Navidad que es muy grande y hoy saldrá con el gordo, se lo llevará a alguien. Es igual, yo ya invierto para el niño que da más premios. Ho hem vist abans, més de 3 hores s'ha torbat la grossa de Nadal en sortir, però finalment el 3.347 ha fet acte de presència al Teatre Real a les 12:35 del matí. Ho ha fet esquitant de doblers bona part de la geografia espanyola, perquè ha estat molt repartit. La Nina Carla García s'ha emocionat en cantar el primer premi. Aquesta és la crònica del matí. Emocionades, així han cantat les nines Carla i Allavent el primer premi de la grossa de Nadal d'enguany. Aquest número reparteix 4 milions d'euros a la sèrie, 400.000 euros al dècim, i d'aquesta manera ho han celebrat els premiats a diferents punts del país, ja que ha estat una grossa molt repartida. El segon premi ha estat el més matiner, ha arribat a les 9:31 i ha vingut també acompanyat de plors. Albacete ha estat un dels punts on ha tocat el premi. He llorado, he reído, he saltado, me he tirado al suelo. Y escuché, ¿te has acordado de tu madre también? Total, siempre me acuerdo de ella. Anoche le dije, mamá, por favor, que nos toque algo. El tercer premi a la 1:22 ha estat pel... 4.211. 500.000 euros. Entre les 11:18 i les 11:43 han arribat els dos quarts premis d'aquest sorteig extraordinari. 77.774. 200.000 euros. 42.200.
700.000 euros. El sorteig de Nadal ha repartit en total 2.380 milions d'euros i ara és moment d'obrir els pòtils de cava i celebrar-ho com cal. Recuperam ara la informació amb la qual hem obert aquest espai de notícies. La grossa de Nadal ha deixat un bon pessic a Mallorca. A Cala Rajada, la sort l'ha donat un estanc. Inofre Pasqual, bon dia. Fins aquí ja ha passat una premiada. Bon dia, així és. Tot i que es desconeix quants dècims del 3.347 s'han venut en aquest estanc, en aquesta administració, fins aquí, com a mínim, s'han apropat ja dos dels beneficiats, dos dels agraciats. Això suposa que, com a mínim, com dèiem, aquest estanc ha repartit 800.000 euros d'aquesta grossa de la rifa de Nadal. Una de les agraciades és una dona argentina que ha vengut fins aquí acompanyada de tota la família. Estava molt contenta perquè ella el que volia comprar era el 2.347, però com que no el tenien, el va haver de canviar pel 3.347. L'altre agraciat que ha aparegut, de fet, va comprar el número gairebé al mateix moment que aquesta dona. De fet, ho va fer perquè la va escoltar, que deia que sempre tenia sort. Hem de dir que ara estan a dintre d'aquesta administració, d'aquest estant, brindant en cava per celebrar la bona sort. Hem de dir que no és la primera vegada que aquest estanc reparteix un premi de la grossa de Nadal, de la rifa de Nadal. Fa 5 anys se'n van repartir un quart premi. Mira, ara ve... Suerte, no me lo esperaba, la verdad que no. Y bueno, por mis hijos, mis nietos y mi madre, que ella me ayudó. ¿Cuándo compraste el número? Y hará un mes y pico, así que... Pero parece ser que no comprabas este número normalmente. No, comprábamos, seguíamos acá el 02347 y no estaba. Entonces me lo hizo y le puso el 3. Por una señora que vino a comprar dos tres décimos y dijo el número y yo hice la primitiva y digo, ¿sabes qué? Sácame este número también por si acaso toca. Porque la señora ha dicho que siempre que lo compran toca algo. Digo, pues... I l'he comprat, i mira, l'últim dècimo que he comprat ha sigut el que ha tocat. Això era Cala Rajada, la grossa ha deixat un pessic. El 29.031, el cinquè premi de la grossa de Nadal, també s'ha venut a Cala Millor. Una pessigada de 6.000 euros s'ha expandit en aquest centre d'administració de loteria mixt. És una joieria, la joieria Juana. És el segon premi que reparteixen en un any. No saben a qui l'han venut, perquè era un d'aquells números que al principi no es venen i es tornen a la central. Nosaltres anem fent, anem traient números, a mi dic que anem venent, repetim sempre els mateixos, i de vegades, pues, no quaja el número, entonces el feim un pic a dos, a tres, depèn, i si no veiem que és competitiu, pues no el tornem a treure. Quan això ha canviat un poc, estem informàtics, i se pot treure al moment els dècims.